Tan sols posar un peu a Privalia, el visitant s'adona que ha entrat en una oficina diferent. Un aparcament de bicicletes dona la benvinguda a aquesta antiga fàbrica del Poblenou, on hi treballen més de 300 persones en un ambient poc convencional. No hi ha despatxos ni per als fundadors de l'empresa i les reunions es fan en espais diferents per a cada ocasió, més íntims per a una conversa de tu a tu o més ràpids i eficients per a problemes que cal resoldre amb brevetat. Compten, a més, amb una sala de descans on fer un respir, rebre un massatge o fer ioga i una àrea de jocs disponible a les 24 hores. Si al final li dones la responsabilitat a la persona d'usar el seu temps, cadascú l'utilitza de la forma més adequada. I la veritat és que no hem hagut de cridar mai l'atenció a ningú, no hem hagut de restringir. I és més, aquesta àrea estava abans en una sala tancada i ara la tenim oberta. Un dels pilars de l'empresa, que factura més de 400 milions, és l'oci. Va néixer fa només 8 anys, però ja és present a 5 països i diàriament processen i pengen online un miler d'articles. Uns objectius que, asseguren, no podrien haver aconseguit amb un sistema estàtic. Combinem una mica la part professional, però també no, personal en aquest sentit. Tenim un vestuaris on també muntem clubs de running per sortir al migdia. Llavors també és una manera de reunir-nos tots, no?, i fer una mica d'activitats més divertides junts. La meditació és l'activitat estrella a InfoJobs. Es fa a la sala que han anomenat Alegria, on l'energia està harmonitzada i on es duen a terme les propostes dels propis treballadors. És el lloc on poden fer descansar el cap per treballar des del cos i des de les emocions. Jo estic molt content. O sigui, en aquesta empresa es cuida molt el treballador, el seu benestar d'aquest treballador. Jo soc propens a accelerar-me i a l'estrès diari que m'arrossegui, no?, en el dia a dia, i gràcies a aquest tipus d'activitats el que et fa és parar, posar focus més en el moment i treballar una mica més a gust i centrat. Si tenim unes persones, uns treballadors més feliços que poden créixer tant a nivell professional com a personal dintre de l'empresa, això farà que el seu, com es diu en anglès, empowerment, que és com el seu sentiment de pertenència i de compromís amb l'empresa, és molt alt. Això construeix un millor equip i això ens portarà a l'èxit empresarial. A la seva seu, a Sants, tampoc hi ha despatxos. Les sales de reunions s'anomenen amb les paraules clau de la seva filosofia d'empresa. I abans de marxar a casa, sempre hi ha algú que pregunta: com t'ha anat el dia?